La Covid ha marcat un abans i un després en la manera de fer feina. En Àngels és treballadora pública del Consell i des de fa mesos fa la seva feina des de casa. És un exemple dels prop de 100 treballadors que han elegit aquesta modalitat que ha de ser compatible amb la presencialitat. Per teletreballar s'ha de disposar d'un equip informàtic, internet i un espai de treball telemàtic. Aquí no es consell, no es deixen fer teletreball des de les 7 del matí fins a les 7 del capvespre. I sabem que dins aquest horari podem fer les nostres hores de feina. I clar, va molt bé quan tens fills petits per adaptar-se a feina, l'horari de feina, bueno, un poc a les necessitats teves. Però els drets si treballes des de casa han de ser els mateixos que la resta. L'espai on es fa feina s'avalua periòdicament per complir la prevenció de riscos. A més, l'administració abona 1,60 € al dia per compensar els treballadors pel desgast d'ordinadors, el consum elèctric, la connexió a internet, el material d'escriptori, l'ús del mobiliari o fins i tot la il·luminació de la zona. Estàs aportant tu, de la teva economia familiar, que no ho faries en cas de que no estiguessis teletreballant, perquè es consum, evidentment, elèctric i de més, i de les maquinàries que tu pots, de les teves eines de feina, te'ls facilita l'empresa. Des de novembre, el Consell de Menorca regula el teletreball, pretén garantir als treballadors el dret a la desconnexió digital i que fora de l'horari laboral es respecti el temps de descans i la intimitat personal, una modalitat que ha sorgit per fer front a la crisi econòmica, però que ha arribat per quedar-hi més enllà de la Covid.